I bé, doncs ara un cop més rebem un altre atac, encara molt més ferotge, i per això doncs, hem volgut o hem cregut oportú tornar-nos a concentrar. José Ignacio Wert. En aquesta proposta de reforma pretén, entre altres coses, convertir el català en quarta llengua a l'escola en la categoria d'especialitat, podent obtenir el títol d'ESO o batxillerat sense acreditar coneixements del català. Així com també animem a tots els estudiants i a la resta de la societat civil a sumar-se a totes les mobilitzacions per una educació pública catalana i de qualitat arreu dels països catalans. Com va dir el cantant d'Alcoi, Ovidi Montllor, hi ha gent a qui no agrada que es parle, s'escriga o es pense en català. És la mateixa gent a qui no els agrada que es parle, s'escriga o es pense. Molt bé.